Un any més, la passió per les dues rodes clàssiques va omplir de motor, història i germanor els carrers de Casserres, al Berguedà, amb la 12a trobada de motos clàssiques, organitzada pel Club Històrics. Va reunir 25 motocicletes que van fer les delícies dels aficionats i curiosos que es van apropar a la plaça Santa Maria, punt de sortida de la jornada. Des d'allà, els participants van iniciar una ruta matinal que els va portar per carreteres plenes d'encant fins al restaurant Cal Parera, on no va faltar el tradicional esmorzar complet, com ja és de costum en aquestes sortides. Amb els estómacs plens i l'esperit ben despert, les motos clàssiques van reprendre el camí per una segona ruta que va travessar els vells paratges de la comarca, fins a arribar a la masia Canudes del Dosalet. La sortida va concloure amb un aperitiu de germanor on la presència acollidora de la Teresa, propietària de la masia, va posar el toc familiar i entranyable a la jornada. Cal destacar la gran varietat de motocicletes, tant pel que fa a models, cilindrades com èpoques, que van ser un veritable aparador de la història del motor sobre dues rodes. Els encarregats de fer possible aquesta trobada van ser els incombustibles Jordi i Joan Jordana, juntament amb el seu inseparable amic Jesús Puig, que un cop més van demostrar la seva dedicació i passió pel món de les clàssiques. Des del Club Històrics volem agrair de tot cor a tots els assistents la seva participació i companyia. Ens retrobem a la pròxima edició. Autos Històrics. Subscriviu-vos al canal.